que és cert que durant el confinament les dones han estat vivint amb els seus agressors i ara amb l'aixecament de l'estat d'alarma perden el control de les seves dones i per tant sí que ha hagut més feminicidis darrerament, però no podem dir encara que és fruit només d'això. Els feminicidis malauradament venen passant des de fa molts anys i segons les dades que tenim, el 2019 en la data de juny van haver 45, el 2020 va haver 42 i estàvem en estat d'alarma i en el que portem de juny n'hi ha 40. La violència vicària és aquella violència que s'exerceix, no?, que des de la manipulació de l'home cap a la dona, i una manera de fer-li mal a la dona és utilitzar els nens i les nenes, no? Doncs podem parlar de violència vicària o podem parlar de la violència infantil, no? És un fet molt greu, està bé que se'n parli, està bé, és òptim que se'n parli i que se'n parli i la societat puguem entendre que és un greu problema, no? I que el que hem de fer és protegir ja aquests infants, aquests nens i nenes que pot tenir una greu conseqüència per la seva vida, no estar protegits, no? Doncs sobretot aplicant les lleis que pertoquen i blindar a tot aquell pare agressor a que pugui estar amb els seus fills. O sigui, hem de treure'ns aquesta idea del cap, que si un pare és agressor amb la mare, ho serà amb els fills, i hem de protegir aquests nens. Doncs els moviments veïnals per la plataforma són molt importants, perquè és el moviment que està de ple en els barris, que coneix el moviment associatiu, comercial i el que passa dins d'un barri. I per la... Doncs que la confederació estigui en relació amb la plataforma per nosaltres també és molt important, perquè si hi ha més de 500 entitats adherides, no?, associacions de veïns i veïnes, podem centralitzar la informació des de la Confab. La Confab pot fer de veu transmissora de manifestacions, actes que s'hagin d'organitzar, perquè des d'aquesta veu puguem mobilitzar el fet de que la barri, no? Per tant, estem molt contentes de que la Confab pugui estar adherida a la plataforma i tingui aquest interès, perquè nosaltres, la nostra missió també és arribar al màxim de persones, no?, i fer aquest impacte. I els veïns i les veïnes som claus per transformar la societat, no?, perquè des dels nostres barris, des del nostre fer, fem una incidència molt forta de transformació social i també en l'erradicació de les violències masclistes.